Hola, bon dia. Ahir els deixàvem amb una sentència de mort, concretament la del tsar Alexandre III, envers un home que va aconseguir salvar-se gràcies a l'habilitat de la tsarina, Maria Fyodorovna. Els dèiem que la sentència feia perdó impossible, coma, que el portin a Sibèria, i que la tsarina havia aconseguit capgirar-ne el sentit sense tocar cap lletra. El que va fer la subtil tsarina per salvar la vida d'aquest home, que males llengües deien que era el seu amant, va ser canviar la coma que hi havia a la sentència de lloc. De manera que la sentència va quedar perdó, coma, impossible que el portin a Sibèria. Aquesta facècia, aquest canvi de puntuació, que està recollit en molts anecdotaris i llibres d'història, no acabem de saber ben bé si va succeir, si non è vero, è ben trovato. Potser el que és una estratègia comercial dels publicitaris de la casa Típex, aquells que serveixen per esborrar coses. El cert és que amb jocs de cingles de puntuació sí que hi ha diversos exemples, alguns de mercat caire popular, com per exemple aquell joc que fa un pagès tenia un gat i la mare del pagès era també el pare del gat. Una frase sense cap sentit que l'adquireix si posem la coma en el lloc oportú i llegim. Un pagès tenia un gat i la mare, coma, del pagès era també el pare del gat. Però de la coma més famosa o la més popular de la qual els volem parlar és l'anomenada coma blasfema, que va portar de cap a tots els teòlegs anglicans quan, en una de les successives reedicions de la Bíblia oficial de l'anglicanisme, la Bíblia de Sant Jaume, de Sant James, va sortir un passatge que corresponia a Lluc, a l'Evangeli de Lluc, en el qual l'absència o presència d'una coma canviava substancialment el sentit. El passatge és quan Jesucrist està crucificat, està a la creu, envoltat dels dos lladres, i la cosa en anglès feia així. And there were also two other malefactors. I hi havia també dos lladres més. De manera que l'absència d'aquesta coma transformava Jesús en el tercer lladre. Allò va ser considerat una blasfèmia per part dels teòlegs anglicans i van retirar de la circulació aquella edició de la Bíblia per canviar-la, afegint-hi la coma en el lloc corresponent, de manera que la frase quedés així. And there were also two other, coma, malefactors. I n'hi havia també uns altres dos, coma, que eren lladres. Aquests altres dos, no pas Jesucrist. Demà els parlarem d'un dels símbols espanyols per excel·lència. Vostès creuen que hauria existit mai Don Quijote de la Mancha si abans no existís la llengua catalana?